industrial. Hi ha una vessant, diguem-ne, més tradicional, més convencional d'un disseny per una empresa, però afortunadament també hi ha altres vessants paral·leles o allunyades en el que el disseny és un tipus de feina que permet explorar altres qüestions. No em ve gens de gust ni vull jugar a ser artista, no sóc artista, ni vull jugar a fer coses rares que no s'entenguin. O sigui que l'esperit una mica del disseny, de la voluntat que això arribi i que d'alguna manera pugui ser accessible a molta gent, això des de luego m'interessa molt. I molt al principi m'atreia molt aquesta espècie de revisió de lo quotidià i intentar encara portar-ho a un nivell com superbàsic i evident. I suposo que aquí també va sortir molts cops el de si allò ha de venir a través d'una empresa o és que quasi és un mateix que s'ho fa o a un li diuen com s'ho pot fer. No necessàriament vol dir a través d'un sistema de produir, de fabricar industrialment i de vendre en una botiga. Això no ho veig tan clar. La incomoditat o el neguiteig surt més quasi de tot el sistema aquest que tenim, de consum, el sistema i els valors de com funciona la societat i del problema tan greu que tenim amb la matèria i amb el rebuig. A través dels diferents mitjans que ara se'ns donen els dissenyadors, ja sigui a través d'un encàrrec o a través d'un museu o una galeria o de les meves tonteries, i intento tractar aquestes qüestions des d'aquests punts de vista diferents. Quan és per una empresa, hòstia, fer un altre objecte perquè sí, és que no ho sé i em desagrada ja la idea de jugar a això del mercat. Hòstia, a veure com pots ser capaç de proposar alguna cosa en relació als interessos d'aquesta empresa, però que no vagi o que qüestioni o que pugui èticament per mi tenir sentit sense caure frívolament amb aquest desfase del consum. Jo tinc moltíssims projectes rebutjats i no ho dic amb orgull, però m'ha passat i em passa moltes propostes amb encàrrecs que després no van endavant. I en certa manera puc entendre-ho, però al mateix temps dius, hòstia, tio, no puc fotre't una altra puta lampareta. Vull dir, esteu portant això amb una paradoxa, amb una cosa absurda, amb una cosa que està generant uns problemes grandíssims i us toca també a vosaltres, hòstia, saber reaccionar i treballar amb el moment que ens toca ara, no? Hòstia, més lamparetes, més cadiretes. Hòsties, m'agradaria fer una lampareta i una cadireta, però si hi ha un argument per fer-ho, però una més, tios, per què collons voleu, en fi, està tot tan emmerdat que sembla que no escolteu, macho. Hi ha signes esperançadors. La cultura del compartir està generant un business grandíssim, però suposo que és un mecanisme, tot aquest del consum i del sistema aquest de l'empresa amb unes dimensions i unes maneres de fer que, hòstia, anar fent aquesta transformació no és senzill, no? I jo ho entenc, que ara per l'empresari no és gens fàcil tirar endavant.